Hola, hola! Què tal, com esteu? Esteu bé? Sí? Molt bé. Doncs bueno, gràcies a tots pels vostres comentaris, les vostres suggerències. Molt bé, m'agraden tots. Encara estic estudiant de què faré el proper vídeo. Avui de moment us porto una altra cosa. Avui us porto un Music Challenge. Un desafiament musical, que consistirà en el següent. Es tracta de aprendre una coreografia de percussió corporal, després gravar-la en vídeo i enviar-me-la. La coreografia de percussió corporal acompanya una cançó que es diu Sopa amb trossets de pa. Per això tinc aquí jo el meu bol de sopa preparat. Però no m'heu d'enviar la cançó sencera, només m'enviareu una roda de la coreografia. La coreografia té 4 parts, ara us les explicaré. M'envieu les 4 parts i és suficient, que dura uns 20 segons, perquè si m'envieu vídeos molt llargs hi haurà problemes per tot arreu. El ritme és molt fàcil perquè sempre són negres, ta, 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 però clar, hem d'aprendre l'ordre dels moviments, sí? Això costa una mica, a mi m'ha costat, i a vosaltres us costarà el mateix que a mi. I vosaltres direu, ostres David, però tu eres profe de música. Tant fa. Me l'he hagut d'estudiar i he hagut de practicar per a que em surti. A vosaltres us passarà exactament el mateix. La coreografia és del gran Santi Serratosa, que és un músic i profe català que es dedica a fer percussió corporal. Té vídeos molt xulos, us passaré algun enllaç. I a mi m'ha fet classe alguna vegada i és un pro, és molt bo. Primera part, mireu, us ensenyo els 4 primers cops. Primer picarem amb la mà dreta, la vostra mà dreta està en aquell costat d'allà, no us equivoqueu, d'acord? La meva està aquí, dreta, pam, i ara esquerra, la vostra esquerra està allà. Esquerra, pam, dreta, pam, esquerra, pam. Sí? Són els 4 primers cops. Ho torno a fer a poc. I dreta, pam, esquerra, pam. Els 4 primers cops. Els 4 cops que venen després són braç, junts, xip, pam. Braç, junts, xip, pam. Braç, junts, xip, pam. Sí? Vaig a fer els 4 primers i els 4 segons, i això és la primera part. Dreta, pam, esquerra, pam. Braç, junts, xi, pa. Quin lío. No, no és un lío. Concentrar-se i memoritzar. Tornem-hi. Comencem amb la mà dreta, aquesta d'aquí. Sí, dreta, pam, esquerra, pam. Braç, junts, xi, pa. Una altra vegada. 3 i dreta, pam, esquerra, pam, braç, junts, xi, pa. Anem a fer una cosa. Per a que sigui més fàcil, vaig a buscar-me ajuda, així que avui m'ajudarà el meu amic Joan. Potser alguns el coneixeu si heu vist la història del guitarrista de Pamplins, si no busqueu a YouTube, guitarrista de Pamplins, i mireu la seva història, que és molt interessant. Així que avui amb nosaltres m'ajudarà a fer el ritme de la cançó Sopa amb trossets de pa el meu amic Joan. Un aplaudiment per a ell. Hola Joan, benvingut. Hola David, què tal? Jo estic preparat. Molt bé. Doncs vinga, faig la primera part a tempo i la repetiu. 1, 2, 3 i dreta, pam, esquerra, pam, braç, junts, xip, pa. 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 Molt bé, perfecte. Anem a fer ara aquesta primera part junts, sense dir res, tots junts, d'acord? Sí? 1, 2, 3 i... Molt bé. Anem ara a la segona part. Faig jo primer i vosaltres repetiu. Sí? Giro dreta, dum, dum. Giro esquerra, dum, dum. Giro dreta, pam,
giro esquerra, pam. Una altra vegada. Giro dreta, dum, dum. Giro esquerra, dum, dum. Giro dreta, pam, pam. Giro esquerra, pam, pam. Perfecte. Anem a fer les dues parts juntes, la primera i la segona. Tots junts. 1, 2, 3 i... Dreta, pam, esquerra, pam. Braç junts, sí, pa. Giro dreta, dum, dum. Giro esquerra, dum, dum. Anem a fer-ho sense dir res ara. 1, 2, 3 i... Perfecte. Anem a la tercera part. La tercera part fa així. Colze, colze, so, pa, dum, so, pa. Vale? Ho faig a temps i repetiu. Colze, colze, so, pa, dum, so, pa. Colze, colze, so, pa, dum, so, pa. Molt bé, una altra vegada. 1, 2, 3 i... Colze, colze, so... Hola, Martina. 1, 2, 3 i... Colze, colze, so, pa, dum, so, pa. Colze, colze, so, pa, dum, so, pa. Molt bé, i passem ara a la quarta part. La quarta part fa així, fixeu-vos. Junts, junts, creuem, junts, dum, pa, pa. Ho faig jo i repetiu, a tempo, d'acord? 1, 2, 3 i... Junts, junts, creuem, junts, dum, pa, pa. Junts, junts, creuem, junts, dum, pa, pa. Una altra vegada. Junts, junts, creuem, junts, dum, pa, pa. Junts, junts, creuem, junts, dum, pa, pa. Molt bé. Anem a fer-ho tots junts. Tercera part i quarta. 1, 2, 3 i... Colze, colze, so, pa, dum, so, pa. Junts, junts, creuem, junts, dum, pa, pa. Molt bé. I ara anem a fer-ho sense dir res. Tercera part i quarta. 1, 2, 3 i... Molt bé. Doncs anem a fer-ho tot seguit. Primera part, segona, tercera i quarta. Tot seguit. Sí? Tots junts. Preparats? 1, 2, 3 i... Dreta, pam, esquerra, pam. Braç junts, xi, pa. Giro dreta, dum, dum. Giro esquerra, dum, dum. Colze, colze, so, pa. Dum, so, pa. Junts, junts, creuem, junts, dum, pa, pa. Molt bé. Anem a fer-lo una altra vegada ara sense dir res. 1, 2, 3 i... Molt bé! Prova superada! Ara només ens falta fer-ho amb la cançó. Bé, teniu el bol de sopa preparat? Doncs vinga, donem el play i comencem. Sí? Avui l'avi fa el sopar i a la cuina no s'hi pot entrar perquè avui és sopa. Avui és sopa amb trossets de pa. A la porta hi ha un forat per on surt l'olor de pa perquè avui és sopa. Avui és sopa amb trossets de pa. I em miro la porta que s'obri, sisplau, que ja hi para taula amb el tapet blau. I em miro la porta, surt Javi Paper, que la gana m'enfila per la paret. Amb la cullera a la mà, tots ben muts ens hem quedat perquè avui és sopa. Avui és sopa amb trossets de pa.
La teva